La quinzena edició de la Fira Modernista de Terrassa comptarà per primera vegada amb una ciutat convidada, Sitges. Santiago Rusiñol i la seva ciutat natal formaran part d'aquesta gran festa del modernisme que se celebra a Terrassa però s'uneix amb Sitges i amb la resta del país. El Club Natació Terrassa s'emporta el primer punt dels quarts de final del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo després de derrotar per 11-5 el Club Natació Sant Andreu en partit disputat aquest dimarts al vespre a l'àrea olímpica. Tot i la contundència en el marcador, el partit ha estat molt equilibrat i l'equip agarenc no l'ha acabat de sentenciar fins l'últim quart. Els castellers de Terrassa fan pinya contra les malalties minoritàries. L'entitat castellera organitza la seva primera jornada solidària, una cita de caràcter altruista que se celebrarà aquest proper diumenge a la plaça del Progrés. Què tal? Benvinguts. Bona tarda. La quinzena edició de la Fira Modernista de Terrassa se celebrarà del 12 al 14 de maig. Sitges serà ciutat convidada en aquesta edició de la Fira que estarà dedicada a Santiago Rusiñol, impulsor destacat del modernisme com a moviment artístic i molt vinculat a Sitges. La història recent de la ciutat de Terrassa condensada en un cap de setmana. Això és la Fira Modernista que aquest any arriba a la quinzena edició i que se celebra entre el 12 i el 14 de maig. La indústria, el moviment obrer, la cultura i les arts del 1900 van ser una època clau que va configurar la identitat de la ciutat, però també de Catalunya. Per aquest motiu, Santiago Rusiñol i la seva ciutat natal formaran part d'aquesta gran festa del modernisme que se celebra a Terrassa, però s'uneix amb Sitges i amb la resta del país. Vull destacar que en aquesta quinzena edició de la Fira Modernista de Terrassa, Sitges serà la ciutat convidada. El fil conductor d'aquest agermanament modernista és la figura de Santiago Rusiñol, un personatge fonamental per entendre la cultura catalana a finals del segle XIX i a principis del segle XX. Rusiñol no era només un senyor de Sitges, igual que la Terrassa del modernisme no és només terrassenca, estem construint i estem redescobrint un relat de país en el qual el modernisme no és una suma de fenòmens locals, sinó alguna cosa més, és un moviment artístic i cultural paral·lel a la industrialització que expressa l'ànima i expressa la identitat de Catalunya. En aquesta ocasió s'han programat més de 320 activitats, més de 470 passis, 120 rutes guiades i 10 edificis obriran les seves portes als visitants. 82 entitats hi participen i 24 ciutats i entitats hi estan presents. El COI és la primera de fora de Catalunya. Entre les novetats, un trenet que farà la ruta de la Llana, un pícnic modernista, visita comentada a la teulada de la Masia Freixa que estrena el color blanc original i la representació de l'auca del senyor Esteve. Els floristes proposen engalanar els balcons posant-hi flors i 66 bars i restaurants oferten 105 propostes gastronòmiques diferents, entre menús, vermuts, esmorzars i berenars modernistes. En aquestes 15 edicions, la Fira ha construït un relat i s'ha consolidat com un dels majors èxits pel que fa al turisme, la cultura i la promoció econòmica que atrau milers de visitants. El pressupost és de 125.000 euros, la mateixa partida que el 2016. Canviem de tema per parlar-vos d'una nova edició del Mercat de Tecnologia del Vallès a la Universitat Politècnica de Catalunya. Centenars d'alumnes de secundària i batxillerat han participat en aquesta jornada avui, que té l'objectiu de promocionar la creativitat tecnològica entre els alumnes, el professorat i la societat en general. La visió global... El campus de la UPC a Terrassa ha acollit aquest dimecres una nova edició del Mercat de Tecnologia del Vallès. Aquesta cinquena edició ha plegat més de 700 alumnes d'ESO i batxillerat de 19 centres de la comarca per presentar una setantena de projectes relacionats amb diferents àmbits tecnològics, com ara l'electricitat, la robòtica, la mecànica, l'electrònica, la química o la construcció. Motors, vehicles, braços mecanitzats, circuits, robots, maquetes i joguines elèctriques són alguns dels ginys que s'han pogut veure al vestíbul de l'Escola d'Enginyeria i que els mateixos estudiants han pogut presentar a la resta d'assistents. En aquesta presentació de la jornada, responsables universitaris i municipals han encoratjat els alumnes a veure el món des de l'òptica de la ciència.
tot el que està passant ara es basa justament en aquesta ciència i tecnologia com a tal. Per això mateix, encara estic doncs més satisfet que justament la jornada d'avui sigui un mercat de tecnologies, perquè en el fons aquí és on apareixerà, on sortireu els futurs professionals que acabareu moldejant i dirigint doncs, a cap on ha d'anar aquest país com a tal. I serà la vostra inquietud del moment en l'àmbit de les noves tecnologies la que es faran la millor societat del futur en general. La tecnologia ajuda, com no, a una vida millor. El principal objectiu de la jornada ha estat promocionar la creativitat tecnològica, no només entre els alumnes, sinó també entre el professorat i la societat en general. A banda de l'exposició dels projectes, els nois i noies han pogut participar en diversos tallers i conferències divulgatives. Ja es coneixen els guanyadors de la tercera edició del concurs de tapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. Repeteix el primer premi al bar La Dama. Fins al 9 d'abril es va dur a terme una ruta gastronòmica amb la participació de 14 comerços del barri. Per segon any consecutiu, el bar La Dama ha estat el guanyador del concurs de tapes de la Fira de l'Oliva de Can Anglada. Aquesta ruta gastronòmica, celebrada entre el 31 de març i el 9 d'abril, ha comptat amb la participació de 14 comerços del barri. Durant aquests 10 dies s'han venut al voltant de 1.800 unitats, les quals es podien adquirir per un preu de 2,50 €, tapa i beguda inclosa. La Masia de Can Anglada ha acollit aquest dimarts l'entrega de premis a les millors propostes. És posar en valor aquest bon comerç que tenim, aquest comerç de proximitat, divers, de confiança, que té la ciutat de Terrassa i, en aquest cas, especialment l'Associació de Comerciants de Can Anglada. A Can Anglada hi ha molt bon comerç, hi ha molta tradició en el tema també de l'hostaleria. Els clients que han participat a la ruta de tapes han atorgat el segon premi a la braseria L'Eclipse, mentre que la proposta del Mahayana Bar-Restaurant ha estat escollida com a tercera millor tapa. El guanyador del certamen, Juan José Martínez, del bar La Dama, explica en què consisteix el seu plat. La tapa se llama Payesito de lomo al vino tinto. La base es un pan de payés pequeñito, ¿vale? Con unos trocitos de lomo al vino tinto con cebollita y queso de cabra fundido. Impulsat per l'Associació de Comerciants de Can Anglada, el concurs de tapes de la Fira de l'Oliva ha arribat enguany a la seva tercera edició. Com a novetat, el guanyador ha estat premiat amb una estada d'hotel durant un cap de setmana. D'altra banda, l'acte també ha servit per celebrar el sorteig entre tots els participants que van valorar alguna de les tapes tastades. L'afortunada ha estat Eli Serrano Aguilera, que ha guanyat un sopar per a dues persones valorat en 50 euros en un dels establiments del barri. D'aquí de Terrassa i no és del... La festa de la primavera ha arribat aquest passat dissabte a Campalet de Vistalegre. La jornada ha estat organitzada per primer any per l'Associació de Veïns de Campalet. Ha estat una festa que ha pretès ser principalment lúdica, enfocada als nens i als joves. Entre d'altres actes, s'ha fet una masterclass de zumba que ha reunit més d'un centenar de persones. També s'ha fet una xocolatada, tallers pels més petits, una activitat per plantar vegetació a la urbanització, campionat de ping-pong i petanca i altres activitats. La festa de la primavera ha acabat amb un dinar de germanor com es feia antigament. La celebració s'ha dut a terme a la plaça de la Pau número 1 de Campalet de Vistalegre de Terrassa. El Pitch Prodis Empat ha arribat aquest cap de setmana a la seva desena edició. Aquest campionat benèfic l'organitza cada any Prodis al Vallès Golf a benefici dels drets de les persones amb discapacitat intel·lectual, paràlisi cerebral i malaltia mental. Hi ha participat més de 70 persones, totes en la modalitat individual. Com és habitual, a l'acte de lliurament de premis s'han sortejat diversos regals. I és que, més que un campionat competitiu, el Pitch Prodis Empat és un torneig solidari on important és participar. Entre els regals sortejats figura una samarreta i una pilota signada pels jugadors del Barça de futbol. Partit de waterpolo, quarts de final, play-off pel títol. Primer partit i victòria del Natació Terrassa davant el conjunt del Sant Andreu. La victòria 11-5, tot i que pugui semblar un marcador força doncs, clar pel Natació Terrassa, aquest partit no es va decidir fins al darrer quart. El Club Natació Terrassa s'ha emportat el primer punt dels quarts de final del play-off pel títol a la divisió d'honor masculina de waterpolo, després de derrotar per 11-5 al Sant Andreu en partit disputat aquest dimarts al vespre a l'àrea olímpica. Tot i la contundència en el marcador, el partit ha estat molt equilibrat i els de Dida Covacho no l'han acabat de sentenciar fins l'últim quart.
El Terrassa afrontava el duel amb la sensible baixa del seu capità Òscar Aguilar, lesionat al maluc. A més, els barcelonins s'han posat per davant amb una acció d'Eric Brugier, però la resposta local ha estat immediata. Fran Sánchez, Àlex de la Fuente i Álvaro Granados, a 5 segons pel final del primer quart, situaven el 3-1. La igualtat s'ha mantingut en el segon període amb 2 gols per a cada equip, arribant-se al descans amb 5-3 pels agarencs. El Sant Andreu s'ha col·locat a només un gol quan Dani Cercols ha superat Iñaki Aguilar. Ha estat un període on ha baixat l'efectivitat en atac, però Granados ha aconseguit fer el 6è per al Club Natació Terrassa i així afrontar amb garanties els últims 8 minuts. Ha estat en aquest darrer període quan els de Covacho han deixat el seu rival sense capacitat de resposta. Un parcial de 4-0 amb gols d'Agustí Periques, Xavi Serra, Granados i Marc Salvador ha estat definitiu. Potser no era un resultat per acabar 11-5. No, al final ha sigut molta diferència. Jo crec que ha sigut un partit molt més igualat. L'únic és que nosaltres hem estat molt ordenats en defensa i després en atac, doncs, a poc a poc hem anat treballant, hem anat sumant i després ells, en el moment que nosaltres hem marxat una miqueta, doncs, se'ls ha fet una miqueta costa avall. Si els agarencs guanyen dijous a la piscina Pere Serrat, s'hauran classificat per les semifinals. En cas de derrota, hi haurà un tercer partit dissabte a Terrassa. I aquest cap de setmana tenim ja els primers emparellaments dels play-off pel títol d'hoquei sobre herba en categoria masculina. Destaca d'aquests emparellaments el partit, el duel que han de jugar Atlètic i Júnior. Egara Complutense, Atlètic Júnior i Polo Club Deportiu Terrassa són els aparellaments dels equips terrassencs en el play-off pel títol a la divisió d'honor masculina d'hoquei. Qui ho té més complicat, sens dubte, són els de les Pedritxes, que s'enfrontaran al líder. Els dos partits es jugaran aquest cap de setmana a l'Eduardo Dualde, un camp on aquest any tothom hi ha perdut. A l'última jornada de la Lliga regular, el conjunt de Juan Mamás va perdre per 4-5 amb el Complutense, en un partit elèctric i ple de gols. Els terrassencs tenien encarrilat el partit amb un 3-0, però els madrilenys no van defallir i van retallar distàncies. El 4-1 d'Oriol Garreta semblava definitiu, però aleshores van aparèixer David Álvarez i Pedro Arqués, que va anotar un hat-trick en 10 minuts, l'últim gol al límit del temps reglamentari. El Club Egara, que ha acabat segon, és favorit en l'eliminatòria, precisament contra el Complutense. Els dos partits es jugaran al Pla del Bonaire, dissabte i diumenge. L'equip que els seus recursos els treu fins al màxim exponent, vull dir, és un equip que aprofita molt bé les seves qualitats, se sap defensar bé, sap que defensen bé, sap defensar bé i té tres davanters molt ràpid. De totes maneres, juguem a casa nosaltres i ens hem de fer força aquí a casa i hem de passar. Crec que hem d'una mica mobilitzar també la gent de l'Egara. No estic massa content amb una mica el recolzament que podem tenir aquí a casa. Crec que hem de bellugar-ho molt més. Els de Siso Ventalló van tenir un final de Lliga regular plàcid a l'endosar una maneta al Barcelona. A la mitja part, els ratllats ja marxaven al vestidor amb un 4-0. Els gols van ser de Pau Quemada en dues ocasions, Nani Mengíbar i Xavi Aguilar. Eduard Bos va fer el 5è a la segona meitat. Qui disputarà l'eliminatòria, a priori més igualada, és l'Atlètic, quart a la Lliga. Rebrà a Can Sales el Júnior, 5è classificat. Els groc i negres van acabar la Lliga regular guanyant 2-4 al tennis. Això pel que fa a la categoria masculina, i en categoria femenina d'hoquei sobre herba, l'Atlètic ha evitat el descens directe. Ho ha aconseguit gràcies a la combinació dels dos resultats que necessitava a la darrera jornada. L'Atlètic ha salvat el primer match ball i ha eludit el descens directe. Ho ha aconseguit gràcies a la combinació de dos resultats que necessitava. D'una banda, va fer el que havia de fer, guanyar el Jolaseta, i de l'altra, el Pozuelo no va passar de l'empat a 0 amb el Júnior. L'equip d'Andreu Enric va fer un partit molt seriós i va dominar el match en tot moment. El primer gol va ser matiner, obra d'Anna Barba, que aprofita un refús en un penal córner. El Jolaseta no trobava manera d'atacar la porteria de Marina Folk. El públic de Can Sales va respirar més tranquil quan van arribar 2 gols més abans de la mitja part. El 2-0 el feia Georgina Tarrés i el tercer gol el transformava Fàtima Bustos en un altre penal córner. A la represa, les basques van retallar distàncies mitjançant Alejandra Lecanda, però les egarenques van demostrar ofici i no van patir per endur-se els 3 punts. Una molt bona primera part,
i llàstima la segona perquè també hem tingut ocasions per fer el quart i el cinquè i al final doncs, hem patit una miqueta, però bueno, tampoc no tinc la sensació d'haver patit pel resultat final. Ara l'Atlètic s'haurà de jugar la permanència amb el tennis en una eliminatòria al millor de 3 partits, el primer el 14 de maig a Can Sales i els dos següents a Santander. D'altra banda, el Club Deportiu Terrassa jugarà contra el Júnior en els quarts de final, mentre que el Club Agara els disputarà amb la Reial Societat. I en hoquei sobre patins, empat insuficient i perillós de l'esfèrica a l'Hockey Lliga. L'equip terrassenc només va poder empatar a un gol, davant el Cerdanyola. És un marcador que no beneficia cap dels dos equips en la seva lluita per tal de mantenir la categoria. El Covesa esfèric no va passar de l'empat a 1 contra el Cerdanyola en un duel directe en la lluita per la permanència a l'Hockey Lliga femenina, un resultat que no beneficia cap dels dos equips quan queden 4 jornades per acabar la Lliga. Al conjunt de Joan Soler li va faltar més ambició en atac. Va ser un partit molt tàctic, amb dos equips molt prudents a l'hora de vigilar el rival, ja que s'hi jugaven més que 3 punts. Això es va traduir en una primera part gens vistosa i sense gols. L'esfèric va sortir amb una mentalitat més agressiva en el segon temps, però es va topar un i altre cop amb la defensa del Cerdanyola i també amb la seva portera, Mariona Suros. A més, les agarenques tampoc van ser resolutives en les faltes directes i tot semblava indicar que el marcador no es moria. Als 12 minuts per al final, però, Maria Igualada va desviar al fons de la porteria un xut de panxa a puertas per col·locar-lo a 0. L'alegria va durar poc més d'un minut, el temps que va tardar el Cerdanyola en empatar, amb un llançament creuat de la seva capitana, Vanessa García. Qualsevol dels dos equips podia haver-se emportat el triomf, però cap va estar encertat en les jugades a pilota aturada. Fins i tot Noelia de la Penya va salvar un punt pel seu equip amb una doble aturada en el darrer segon. Bueno, un partit, tots els partits que ens queden, i amb ells també són finals, i bé, l'atenció dels partits a vegades provoca això, no? Que no hi hagi cap tipus de control de joc i les jugadores doncs, també van ja una mica... Amb aquesta alçada de temporada també anem una mica fosos de xips, però bueno, llàstima, se'ns ha escapat els dos punts. Jo crec que hem fet més coses per tenir-los que ells. L'esfèric és desè a la classificació amb 24 punts a només 2 de les places de descens. Divendres, en partit avançat, té una final a la pista del penúltim, el Mataró, que també està obligat a guanyar per no baixar de categoria. Vinga, que vagi bé. La Torxa Olímpica de Barcelona 92 continua visitant empreses i institucions de la ciutat. Aquesta setmana és el torn de l'Escola Superior d'Enginyeria Industrial, Aeroespacial i Audiovisuals de Terrassa, al campus de la UPC. Responsables de l'escola, encapçalats per la seva sotsdirectora, Núria Salan, han rebut la torxa aquest dimarts. També hi han assistit el president d'Hockey per Terrassa, Francesc Salvatella, el regidor d'Esports, Dani Nart, i els esportistes olímpics Ramon Jofresa, Anna Maiqués i Pere Fiter. Coincidint amb la visita de la torxa, l'Aula Gran organitza aquest dijous una taula rodona sobre els 25 anys dels Jocs. Hi participaran Francesc Salvatella, l'exjugador Ignasi Escudé, capità de la selecció als Jocs del 92 i 3 vegades olímpic, i també el periodista Josep Cadalso. Aquest proper diumenge tenim una jornada solidària contra les malalties minoritàries a la plaça del Progrés. L'organitza els Castellers de Terrassa. Es faran diverses activitats durant tot el dia amb l'objectiu de recaptar fons per lluitar contra la causa. S'acabarà a la nit amb un concert. Hem fet per aquesta diada... Els Castellers de Terrassa fan pinya contra les malalties minoritàries. L'entitat castellera organitza la seva primera jornada solidària, una cita de caràcter altruista que se celebrarà aquest proper diumenge a la plaça del Progrés. Durant tot el dia es duran a terme una sèrie d'activitats amb l'objectiu de recaptar fons per lluitar contra la causa. És un acte altruista, benèfic, i l'objectiu principal és poder donar visibilitat i presència a la ciutat d'aquestes entitats que tan difícil ho tenen en certes situacions. Tots els beneficis aniran destinats íntegrament a la recerca i la investigació científica d'algunes malalties minoritàries infantils. En aquesta ocasió, la jornada es farà en suport a 4 entitats: l'Associació Atròfia Muscular Espinal, l'Associació Espanyola de Febre Mediterrània Familiar, Cors Lluitadors de Duchenne i Tots contra la Histiocitosis. Actuaciones como esta nos ayuda, evidentemente, a recaudar fondos para que las investigaciones no se detengan, pero a la vez apoyarnos entre los padres y que no se sientan solos y que tengan un hombro pues, para hablar, llorar y luchar.
L'activitat arrencarà a les 11 del matí amb el ritme dels tambors de la batucada a càrrec de Som Maurina. El seguirà el ball dels gegants de les Fonts i a les 12 del migdia els castellers de Terrassa oferiran una exhibició conjunta amb la colla dels Bailets de Gelida. A 14:45 se celebrarà un dinar popular pensat perquè totes les butxaques puguin aportar el seu donatiu. Amb la col·laboració de Can Aurell Comerç, els assistents podran gaudir d'un menú de paella, beguda i postre per tan sols 5 euros, o també amb l'opció de botifarra per un preu similar. A la tarda hi haurà primer una festa infantil amb inflables abans de donar pas a les habaneres i el rom cremat. Finalment, la jornada solidària s'acabarà amb la música del grup local Malacuna amb un concert que finalitzarà cap a les 9 del vespre. El bailaor Iván Góngora i la bailaora Yaiza de los Muros han protagonitzat aquest diumenge a l'Auditori Municipal l'espectacle El Novio. És una obra de pur flamenc en la que la passió i la intensitat són els protagonistes. Tracta de la lluita incansable d'una dona per conservar el seu amor veritable. En aquesta lluita hi apareixerà un tercer element, la ballarina Montse Selma. L'home haurà de decidir entre l'amor pur, innocent i passional de la dona que estima o l'amor sensual, vell i trencador de la dona desconeguda. En el pla artístic, El Novio, de la companyia del mateix Iván Góngora, es mou entre el flamenc més clàssic i altres llenguatges que enriqueixen el conjunt. El Novio és una obra que, a través del ritme, el ball, el so i la improvisació i la mescla d'estils, deconstrueix l'amor i les relacions entre les persones en tota la seva complexitat. El Teatre Auditori de Sant Cugat ha representat l'espectacle Sin baile no hay paraíso. Ha estat un collage coreogràfic de la mà de Pere Faura amb quatre solos emblemàtics i que interpreta part de la memòria col·lectiva de la dansa. El coreògraf i artista Pere Faura ha portat aquest diumenge al Teatre Auditori Sin baile no hay paraíso, un espectacle que barreja quatre solos emblemàtics de la història de la dansa per reflexionar sobre l'estat actual d'aquest art. Tot plegat, crec que el que fa és d'alguna manera tenir un viatge sobre la dansa i els seus referents des d'una vessant molt ballada, però també amb humor i amb reflexions. La mort dels cignes, Singing in the Rain, You Should Be Dancing i Fase són les quatre peces que l'artista ha interpretat amb el suport de música i audiovisual per explicar la seva forma d'entendre la dansa. El muntatge ha tancat les propostes del Sant Cugat Balla, el programa amb el qual la ciutat ha commemorat el Dia Internacional de la Dansa. L'artista tornarà a interpretar Sin baile no hay paraíso a Salzburg, a Àustria, els propers 22 i 23 de juny. Acabem amb una sorpresa, és la que han tingut els afortunats en participar en l'activitat Escenari Secret. Els espectadors més fidels de la temporada municipal d'Arts Escèniques de Terrassa han assistit de manera gratuïta a una experiència cultural sorpresa al Teatre Principal. Els deixem, doncs, amb el que es van trobar amb aquest grup d'espectadors. Gràcies per la seva atenció. Fins aquí el dia. Bona tarda.